Aquí anem a fer un plat que vindria a ser de la tradició de la cuina catalana, que serien uns cigrons amb calamarsons, amb la base de la picada I del sofregit, que és tot una miqueta ingredients de lo que seria la cuina catalana, no? D'un plat tradicional, I nosaltres hem revisitat. El cigró, el que hem fet és com fer com uns nyoquis de petits de patata, no? Llavors, per un altre costat, amb el cigró, hem fet aquí una sopeta, no? Que és una sopa de congre, que congre és un peix allargat molt típic de per aquí al Mediterrani, es troba molt. Llavors, el congre ens agrada molt el seu sabor I ens agrada molt la pell. El que no ens agrada tant, és més dificultós perquè té molta espina, és la carn. Llavors, aquí la carn, nosaltres el que hem agafat, l'hem cuit amb una mica del propi caldo del congre, tallem I ho posem aquí, que és algo com un callo o com el que seria una consistència d'una tripeta de bacallà. Val? Aquí nosaltres hi juntem els nyoquis aquests, nyoquetis petitonets, que vindrien a ser com uns cigrons, amb la qual cosa li donem molta suavitat al plat. D'acord? Doncs hem agafat un calamar petitonet d'aquí de costa I els hem farcit amb una barreja de botifarra negra. Aquí us en farciré un perquè ho veieu, que és agafar cada calamar. I el farcim amb botifarra negra. Això és una barreja de botifarra negra I anèmona. És molt típic a la cuina catalana I sobretot el tema dels mars I muntanyes. Es dona a la cuina catalana I a la cuina xinesa, però no és molt normal amb altres que es faci servir aquestes barreges. No? Llavors aquí ja anem cap als focs. Això ho posem a escalfar per un costat. Tenim la paella calenta, en aquest cas. Posem una mica d'oli. Deixem. Posem una mica de sal. Per l'altre costat posem la poteta. Ara és normal per la pressió, nosaltres ja no ens importa que surti una mica el farcit. Aquest calamar amb molt poca cocció I ja està. Hem de pensar que també l'interior, el que és la part interior ja està cuita, la botifarra I tot això ja ho tenim cuit. Aquí hem posat una mica, amb la barreja de la botifarra, I hem posat també una mica d'anèmona. La pota la deixem una mica més. Val? Perquè vagi enrostint I vagi fent aquesta caramelització de les puntes, no? Que després en boca ho notarem. Això podem anar, si volem, cap aquí. Val? Això seria la avellana, val? Que fem com si fos una holandesa, amb una mica de rovell, posem una punta, això és pasta d'avellana, que seria una miqueta la sensació de la picada. Posem a la base el guisadet, les nyoquis, dels calamarsets. Llavors això és una mica de salicòrnia,
val? Vindria a ser la part una mica vegetal, també salada, una mica marina. No n'abusem molt, perquè aquí ens interessa molt trobar tot el punt del calamar. Això, senzillament, és el mateix caldo que està fet amb els cigrons, la sopa de congre i oli d'oliva. Emulsionem amb un túrmix i posem una mica pel plat. Faria més aquestes potetes que faria una miqueta aquesta sensació més crostillant. És important que no estiguin en contacte amb la sopa perquè estiguin cruixents.